passaràs una altra estona amb Jesús i per això prepara't per fer una mica de silenci per dintre i per fora de tu. Posa't en una postura relaxada, respira amb tranquil·litat i para atenció al que Jesús tractarà d'explicar-te. Si us recordeu, la setmana passada Jesús us parlava dels seus deixebles amb una imatge, el bon pastor. Doncs, un altre dia va triar una imatge que agafava del camp. Es va dir: jo sóc el cep i el meu pare el vinyater. A veure com us explico. El cep és la planta de la vinya, la planta que dona el raïm, i els sarments són les branquetes petites d'on broten els cotins de raïm. El vinyater, que és el que s'encarrega de cultivar la vinya, ha de talar les branques que no donen fruit. Així que Jesús els deia: jo sóc com la vinya i vosaltres com les sarments, que heu de donar fruit. Però és clar, és molt important que les branques estiguin unides al tronc. Us imagineu un branca sota donant fruit? És impossible. Les branques tallades s'assequen i només serveixen per fer llenya. Llavors Jesús els deia: estigueu units a mi, camineu amb mi, apreneu amb mi i donareu molt de fruit. Si Jesús hagués d'explicar les coses avui, potser en lloc de dir que ell és un cep del qual naixem sarments, que som nosaltres, diria que estem connectats a ell. Estar connectats amb Jesús és una manera de dir que ens agrada el que fa i diu. Per això intentem seguir-lo. Estar connectats amb Jesús significa que ens dona les pistes sobre com fer que la gent al nostre voltant sigui una mica més feliç, perquè en això consisteix el regne del qual tant parlava Jesús. Ara podem pensar com faria Jesús algunes coses que també a mi poden passar. Repetim junts, al final de cada frase: això m'agrada de tu, Jesús. T'acostaves als que troben sols. Això m'agrada de tu, Jesús. Sabies passar-ho bé amb els teus amics. Això m'agrada de tu, Jesús. Et compadies de qualsevol que ho passa malament. Això m'agrada de tu, Jesús. Parlaves d'un regne en el qual tots podríem ser una mica més feliços. Això m'agrada de tu, Jesús. T'animes a dir tu alguna cosa que t'agradi de Jesús? Ara et deixem una estona perquè en veu alta o pensant en silenci diguis una frase que t'agrada de Jesús.
m'estany i ets aquí. M'ompliràs d'amor i de pau. Em sento feliç vora teu. Mai no deixaré de cantar que tu ets la llum i ets amor. Fes-me veure clar el camí, sempre al teu costat vull seguir. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén.